Des de la candidatura d'Units pel bàsquet català valorem molt positivament la realitat avui del bàsquet a Catalunya. Ens avalen més de 400 clubs i moltes llicències. Aquest fet no és novedós, sinó que ha estat una realitat en el transcurs dels anys. Molts jugadors, jugadores, àrbits, entrenadors, directius, clubs, escoles ho han fet possible. Els propers anys tenen un aire diferent, en el sentit que coincidirà amb fets molt històrics i rellevants pel bàsquet a Catalunya. Haurem de recordar i posar en valor les experiències conegudes a l'Escola Vallparadís, amb l'Artur Martorell, l'Alexandre Galí i l'Eladi Oms. Posarem en valor també el primer partit fet a Catalunya, el 8 de desembre del 22, l'Europa Laietà. La creació del primer club de bàsquet a l'estat espanyol, el Laietà. I també la introducció del bàsquet a Catalunya a l'Escola Pia de Sant Anton mitjançant el pare Millán, que ho portà de Cuba. I com no, el 1923 serà el centenari del bàsquet a Catalunya. La federació no té sentit si no és a través dels clubs. Per tant, s'haurà de treballar molt perquè els clubs facin seu el centenari, perquè hi facin aportacions. Hem d'aconseguir entre tots que l'any del centenari sigui un any recordat, esperat, il·lusionant i que sigui un any on les aportacions i el compromís i la participació dels clubs sigui un fet elemental i essencial.